La Mancomunitat Nord dissoldrà el principal servei que oferia als municipis d'aquesta zona, el d'orientació laboral. El motiu és l'esforç econòmic que han de fer els municipis, que en forma part per mantenir-lo. La desaparició d'aquest servei suposarà l'acomiadament de 7 treballadors i deixa a l'aire la continuïtat de la Mancomunitat. Més costs que beneficis. Això és el que suposava el servei d'orientació laboral pels municipis que formen part de la Mancomunitat Nord. Per això, els integrants, que són Sa Pobla, Muro, Alcudi, Pollença, Santa Margalida i Artà, varen decidir ahir suprimir aquest servei. Degut a la situació de crisi que tenim tots i que la veritat és que no ens sobra ni un euro dins un pressupost, encara damunt mantenir una cosa de la qual és bastant costosa, perquè clar, has de pagar segons els habitants que tens i això pues, repercuteix bastant a les arques municipals. Ara, la Mancomunitat Nord seguirà en actiu com un fòrum de contacte i intercanvi d'opinions entre els pobles que en formen part. Malauradament, la desaparició del servei d'orientació laboral significarà que 7 persones perdin la seva feina. Se va acordar que el gerent i el secretari pues, demà les reuniran i faran efectiu el que és la finalització de lo que és el contracte i també pagar l'acomiadament, i supos que són situacions que no són agradables per ningú, però situació en què per circumstàncies hi arribes i pues, les has d'afrontar amb totes les conseqüències. Dels integrants, Artà ha anunciat que abandonarà la Mancomunitat durant l'any que ve per formar part de la futura Mancomunitat de Llevant, i Muro decidirà si continua en el ple que es farà avui vespre.